Hola, sóc en Roger Torrent, president del Parlament de Catalunya, i aquest és un missatge pels amics de la GIPCAT. Avui és 8 d'abril, el Dia Internacional del Poble Gitano, i malauradament no el podem celebrar com voldríem, veient-nos les cares, de costat, abraçant-nos. I ho hem de fer així, telemàticament a distància, perquè estem visquent confinats. Estem visquent moments molt complicats, molt durs. Especialment tots aquells que han hagut de dir adeu a un familiar per aquesta malaltia. Però ens en sortirem. No tingueu cap dubte que, malgrat les dificultats, malgrat la complexitat, ens en sortirem. Perquè tenim l'esperança de saber que en molts moments de la nostra història hem superat situacions molt similars a aquesta, més dures fins i tot, i ens n'hem sortit. I ens en sortirem perquè farem valer els principis i els valors que sempre ens heu ensenyat al poble gitano. Els valors de la constància, de la tenacitat, de l'optimisme vital, de mirar endavant malgrat les dificultats i els entrebancs que l'entorn i les situacions us han anat posant, de fer girar endavant la roda del carro. I ens en sortirem també perquè, després d'aquesta situació de crisi, haurem de ser capaços de reinventar el nostre país, d'aprofitar aquest moment per repensar-lo, per fer una comunitat, una societat més cohesionada, més integradora, més plural, millor. Una societat d'oportunitats per tothom, perquè ningú quedi enrere, perquè els nostres fills i les nostres filles tinguin un futur millor del present que nosaltres hem tingut. Ens en sortirem. Ens en sortirem perquè aprendrem les lliçons que ens heu ensenyat sempre el poble gitano. I ens en sortirem perquè aquest país, quan s'ho proposa, és capaç de tot. Visca el poble gitano. Visca Catalunya. Bon dia, soc Laura Borràs, portaveu de Junts per Catalunya al Congrés dels Diputats, i avui és 8 d'abril, és el Dia Internacional del Poble Gitano, i serà una commemoració en la qual no hi podem participar plenament de tots els actes i celebracions que es fan cada any, perquè a conseqüència de la crisi sanitària, però també econòmica i social que estem patint amb la Covid-19, no podrem dur a terme aquests actes. Jo vull des d'aquí enviar una abraçada ben càlida a tots els ànims i tota la força a totes les persones que han perdut algun ésser estimat amb aquesta pandèmia. I també vull aprofitar per agrair la iniciativa, la feina, la constància de l'agrupació d'entitats gitanes dels Països Catalans. Gràcies, que tinguem un bon dia, la consciència ben oberta tot l'any, salut i llibertat. Bon dia, soc l'Elsa Artadi. Avui torna a ser 8 d'abril i malauradament per la pandèmia que estem vivint de la Covid-19 doncs no us podrem acompanyar i no podrem fer les celebracions com pertoca en un dia tan important com avui i acompanyar-vos en totes les accions que esteu fent. Extendre de part meva, de part de Junts per Catalunya, el grup municipal de Barcelona, el condol a totes les famílies que hagin perdut un membre, la prompta recuperació de tots aquells que esteu afectats, desitjar-vos que us cuideu molt i agrair-vos tota la feina que esteu fent des de GIPCAT, des de les federacions i les associacions que treballeu pel desenvolupament de la comunitat i del poble gitano. Cuideu-vos molt, estigueu molt segurs i ens veiem ben aviat. Una abraçada. Avui és el Dia Internacional del Poble Gitano. Em complau sumar-me a la iniciativa de les associacions del poble gitano de Catalunya i no commemorar o no celebrar aquest dia per unir-nos al dolor de tots aquells que estan patint el coronavirus i per unir-nos al dol d'aquells que hi han deixat la vida. De tota manera, espero abraçar-nos ben aviat, tornar a sortir al carrer, tornar a fer música, tornar a treballar i s'estipen tahli, que en romaní vol dir salut i llibertat. Hola a tothom, soc Txell Bonet i avui en aquest dia 8 d'abril en què es commemora el Dia Internacional del Poble Gitano, un poble que em sento molt pròxim, que és un poble que és nostre, que forma part de la nostra cultura catalana. Jo també em vull sumar a la iniciativa de GIPCAT de no celebrar aquest dia, sinó d'estar al costat de les famílies que malauradament han perdut un ésser estimat en unes condicions tan difícils. També a totes les persones que encara estan als hospitals, que desitjo amb tot el meu cor que se n'en surtin,
i també un agraïment immens a tot el personal sanitari que està lluitant en contra del Covid-19. Tots junts ens en sortirem endavant, i m'han dit que en romaní Sastipén Tahli vol dir salut i llibertat, que és el que ens convé. Felicitats i gràcies i molta sort. Hola, soy Nieves Herrero y me uno a esta iniciativa de AGIPCAT, que en este Día Internacional del Pueblo Gitano, pues yo quiero estar con vosotros. Soy Nieves Herrero, os estoy muy agradecida porque cuando estaba en la radio, en Radio Nacional, en el 11M, quien me abrió las puertas de sus casas fue el pueblo gitano, que me dejaron informar desde esas casas. Así que mi agradecimiento. Y hoy quiero estar con vosotros porque sé que no lo celebráis porque estáis con las familias, estáis con la gente que más lo necesita. Y de verdad, mi admiración por el amor que tenéis siempre a las personas mayores. Para mí sois todo un ejemplo. Así que os mando un beso muy grande. Enhorabuena por cuidar de las personas que han sido nuestra referencia y que merecen toda la dignidad del mundo. De verdad, mi reconocimiento, y espero que lo celebremos con la fuerza que se merece este día, pero ya el año que viene. Un abrazo a todos, ánimo, y os voy a decir unas palabras en romaní, a ver si me salen. Es Sastipén Tahli. Salud i llibertat. Un beso muy grande. Hola a tothom. Soc el Joan Isaac. Avui, 8 d'abril, es commemora el Dia Internacional del Poble Gitano. Vull felicitar a tot el poble gitano. I ens sumem a la iniciativa de la GIPCAT de no celebrar aquest dia, sinó d'estar al costat de les famílies que han perdut éssers estimats, de totes les persones que estan als hospitals i el personal sanitari que està lluitant cos a cos contra el Covid-19. Junts sortirem endavant. Sastipén Tahli, que en romaní vol dir salut i llibertat. Hola, sóc la Noemí Llaurador, la presidenta de la Diputació de Tarragona. Avui, 8 d'abril, és el Dia Internacional del Poble Gitano i, com sabeu, arran de la crisi sanitària de la Covid-19 no us podem acompanyar en les vostres activitats i accions que realitzàveu en motiu del vostre Dia Internacional. Vull aprofitar també per donar una forta abraçada i un condol a totes aquelles famílies, aquelles persones que han perdut algú a causa d'aquesta malaltia, i també agrair-vos tota la feina que esteu fent des de la GIPCAT. Salud y libertad. Buenas tardes, soy Lucrecia. Hoy, 8 de abril, se celebra el Día Mundial del Pueblo Gitano. Felicidades al pueblo gitano, y también me uno a la iniciativa de AGIPCAT de no celebrar este día y de estar al lado de las personas que han perdido familiares, personas que están hospitalizadas, y dar las gracias infinitas al sistema sanitario, dar las gracias infinitas a la ciencia y a todas y a todos que nos quedamos en casa. Muchos besos y mucha fuerza.